i els homes, un pastor. Bueno, jo soc la nova presidenta dels homes de casa i volia fer un gran homenatge a la meva antecessora allà, però no anàvem, ella estava ahí present, a la meva antecessora que era Pepita la Chichorrita, que ella me deia, bandido, no me digues res, però sabia que jo ho anava a dir. Així que estar ahí la sentimos y miramos. Va per tu, Pepita. Bueno, jo soc la presidenta per el dia, però quan arriba la nit, jo no sé què me passa en este cos. Que la sang se me fica a bollir. Xiquets, tapeu-vos els ulls. Això no pot ser. Xavi, Pablo, tapeu-vos els ulls, que tindreu pesadilles. Quan arriba la nit, yo no sé lo que me pasa, pero la sal se me fica a bollir y me entran unas ansias locas de despullarme y de convertirme en Shakireta, la cocina hermana de Shakira. Yo soy Shakireta y es famosa a la nueva cocina Shakira en el valle del Waka Waka, pero a vosotros os haré famosos en el valle del Wiki Wiki. Vea, que mires, les monedes, no les monedes. Bueno, he pegado una ullada antes de ir y veig que no sé en quina moral xiu de casa. En aquestes coses que teniu, jo no sé com us atreviu a xiu de casa. Però tranquils, que tinc una taula d'aeròbic preparada especialment per a vosaltres. I si me feu cas, jo vos promet que demà de matí, quan s'alceu de dormir, la vostra vida haurà canviat totalment. Tindreu un cos Danone com el meu. I és que jo sóc actiu, que fa uns anyets vaig gravar la pel·lícula que seria Els 50 kilos de greix en todos los cines, incluso de verano. Aneu allà amb el Donado i veureu. Bueno, en serio, hi ha unes càmeres que estan ahí gravant al públic i necessitem que tot el món com si s'ho estiguera passant bé, ballant, xillant, cantant, ¿vale? Això serà després en les xarxes socials y diré, mira, ahí estoy yo, ahí estaba yo bailando, ¿vale? Preparados, esto se va a hacer viral, viral como luce. Preparados, mans a la cintura el que la trobe, ¿vale? Y ahora, música. Gracias.